Bona tarda, benvinguts a la Fundació Crèdit Andorrà i benvinguts a la conferència Noves teràpies en fibromiàlgia, utilitat de l'hormona del creixement, que organitzem la Fundació Crèdit Andorrà en col·laboració amb l'Associació de Malalts Reumàtics Fibromiàlgics i de la Síndrome de la Fatiga Crònica. La xerrada d'avui, però, ens acosta a nous tractaments aplicables a la fibromiàlgia. Per això contem amb una de les veus més reconegudes actualment en aquesta especialitat, el doctor Guillem Quatrecases, metge especialista en endocrinologia i nutrició i coordinador de les unitats d'endocrinologia del Centre Mèdic Tecnon, de la Clínica Sagrada Família i de la Clínica Cima de Barcelona. A ell i a la senyora Rosa Mari Sorribes, presidenta de Mare, moltes gràcies per la vostra assistència. Ell és autor de 2 estudis realitzats a Espanya amb pacients de fibromiàlgia reumàtica, en els quals s'ha demostrat que després d'un any de tractament amb l'hormona del creixement s'ha aconseguit disminuir el dolor i la fatiga en els pacients. El tractament amb aquesta hormona és una gran esperança per a alguns pacients, però alhora es plantegen interrogants. Val la pena tractar la fibromiàlgia amb l'hormona del creixement? És segura a llarg termini? Per què alguns pacients responen al tractament i altres no? De les característiques i de l'efectivitat d'aquests nous mètodes en parlarem tot seguit. A mi em sembla que una cosa important que hem aconseguit és que allò que en dèiem fibromiàlgia, fatiga crònica, les malalties invisibles, les malalties dels ganduls, almenys això a Andorra ara, des que ho vam crear a Mare i hem estat lluitant moltes persones i hem estat patint-hi, doncs això ja no hi ha ningú que ho pugui dir. Ens trobàvem amb metges que no sabien el que era i que ens deixaven de costat. Ens hem trobat amb de tot, però ara sortosament tant a instàncies sanitàries com institucions públiques i cadascú a casa seva, ja ningú pot dir que no sap el que és la fibromiàlgia, la fatiga crònica i totes altres malalties que van, diguéssim, més o menys al voltant de tot això. La fibromiàlgia és una malaltia molt important. La Rosa Mari deia que no era molt freqüent, permeten que et porti la contrària, és molt freqüent perquè rarament tractem malalties, potser sí que n'hi ha alguna, no? La diabetis, l'obesitat, que són molt prevalents, però un 4% de prevalència és una bestiesa, és moltíssim. O sigui que pels metges aquestes xifres d'importància ens motiven especialment. I és més que una malaltia, entendríem que és una entitat on hi podem participar moltíssims especialistes. Veureu que en definitiva el concepte avui en dia és que és una malaltia que pot, en realitat més que una malaltia és una síndrome, un conjunt d'expressió clínica, símptomes i signes que en definitiva venen centrats en dolor i en fatiga i que poden tenir múltiples orígens, des de l'origen més purament reumàtic, que en definitiva és el que us tracta moltes vegades com a primera visita, passant pel neuròleg, passant pel psiquiatre, passant pel metge rehabilitador, i veureu que l'endocrinologia també té una petiteta parcel·la en tot això. Això xoca una miqueta amb que estem davant d'una malaltia molt freqüent, les xifres de prevalença varien, depèn de la població, poblacions més al nord d'Europa potser han reduït una mica la incidència, estem parlant d'un 2 i pico %, però això no deixa de ser una malaltia molt freqüent. És una malaltia que costa molt d'un punt de vista econòmic, ara parlàvem dels diners, que per desgràcia en els dies en què vivim ens regeixen en totes les nostres decisions. Doncs fixeu-vos, per exemple, a França, aquí al costat, el cost d'un pacient amb fibromiàlgia reumàtica a l'any, i molt semblant, per exemple, al que costa a Alemanya. Estem parlant de pràcticament 8.000 € any el cost per la sanitat d'aquest pacient. I això és un estudi molt recent, de fa pràcticament any i mig. Un cost directe en fàrmacs, antidepressius, analgèsia, morfina, etc. Un cost directe pràcticament 1.000 € any i els 7.000 € restants, ingressos, acudir a urgències, proves innecessàries, visites mèdiques, en fi. L'Organització Mundial de la Salut, és a dir, no estem parlant del veí de l'escala, estem parlant de l'Organització Mundial de la Salut, i qui li porta la contrària a l'Organització Mundial de la Salut, no? Defineix la malaltia, accepta la malaltia i li posa un nom, li posa un codi i un número, i això és molt important, perquè a partir d'aquí un metge pot creure i pot no creure-hi, però tu no pots rebatre una classificació internacional de les malalties. Un any després es fa el primer consens a nivell mundial de com s'ha d'enfocar aquest tipus de malalties. Un any després l'Organització Internacional per a l'Estudi del Dolor
doncs també la classifica i li posa aquests números concrets, és a dir, a nivell mundial, a nivell internacional, aquesta és una situació que està ben catalogada. Quantes vegades s'ha dit que les alteracions del tiroides tenen moltíssima relació amb la fibromiàlgia? Quan es fa una anàlisi simple en un pacient amb fibromiàlgia, més d'un 30% dels pacients, una de cada 3, tindrà alteracions en el tiroides. És molt freqüent, molt. Podem trobar-nos amb el que és més freqüent, potser, doncs que tinguem petites alteracions en forma d'hipotiroidisme, és a dir, el tiroides treballa poc, treballa menys, això pot ser explicació per la fatiga. En diem subclínic o en diem hipotiroidisme primari en funció de la intensitat, però en definitiva fixeu-vos que pràcticament un 50% dels pacients, això és un treball que vam presentar a Madrid ja fa bastants anys, quasi 10 anys, fixeu-vos que la meitat del pastel hi ha alteracions al tiroides. Per tant, l'endocrino algo hi té a veure amb tot això, i és important que ho acceptem. Avui hem vingut a parlar d'aquesta, de l'hormona de creixement, de la del Messi, que tothom la coneix com l'hormona que es punxava el Messi. Bueno, potser el mal que té, precisament és dir-se hormona de creixement, perquè sí que és veritat que fa créixer, però clar, fa créixer en els nens, en aquest pobret d'aquí que s'ho mira tot des de baix, en aquest que s'ha d'enfinar el tamboret per poder-se rentar les dents, en aquest que el que vol és créixer una miqueta més, o aquest que és més baixet que els seus dos germans. Bueno, la deficiència d'hormona de creixement en el nen és una cosa molt coneguda, i el tractament amb hormona de creixement és una cosa que existeix de fa ja molts anys, fa més de 20 anys que ja tenim hormones de creixement sintètiques. La indústria de l'hormona de creixement és una indústria molt desenvolupada, hi ha diferents cases comercials, hi ha més de 7 cases comercials avui en dia, hi ha genèrics d'hormona de creixement, ho en diem biosimilars, és a dir que és un camp en aquest que en el món dels nens està molt i molt desenvolupat. Com vam descobrir fa anys ja que l'hormona de creixement en l'adult feia alguna cosa, i què és el que feia? Doncs fixeu-vos, bàsicament perquè existeixen tumors en aquesta zona de la hipòfisis, el que en diem adenomes de la hipòfisis, tumors que lògicament operem, que traiem, es treu tota la glàndula, que s'irradien, a vegades, es fan radiacions, d'acord? També hi ha molts traumatismes, qui no ha tingut un accident de tràfic, un latigazo cervical, una caiguda accidental d'una bicicleta, tropeçat i ha caigut de cap, un nano, doncs la hipòfisis, després veureu una representació, no deixa de ser com una mena de penjarolla, de glanduleta que penja de sota el cervell i que per tant és molt fràgil la seva posició. Està protegida per una cavitat òssia que en diem silla turca, però no deixa de ser una zona molt fràgil i per tant és molt vulnerable. Doncs totes aquestes situacions, tumorals o irradiacions o traumatismes, totes aquestes situacions a la persona adulta li poden afectar. I llavors és quan aquesta hipòfisis deixa de treballar. Molt bé. Què s'observava amb aquests pacients operats? Què els hi passava? Començaven a perdre musculatura, començaven a tenir la pell més seca, els ossos feien més dèbils, hi havia osteoporosis, estaven més tristots, s'engreixaven, sobretot a nivell, com els homes, més panxa, augment del greix corporal, sobretot abdominal, s'alterava el colesterol. Tots aquests són símptomes que t'explica el pacient amb falta d'hormona de creixement, que són aquestes sigles que hi ha aquí. En anglès, deficiència d'hormona de creixement de l'adult, que és una malaltia acceptada, definida, concreta, diferent de la fibromiàlgia. Diferent sí, però clínicament coexisteixen. I això és el que va pensar un nord-americà, que és Robert Bennett, que va dir, carai, escolta, potser aquesta glàndula d'aquí, aquesta hipòfisis d'aquí i aquesta hormona de creixement en la fibromiàlgia tenen més importància de la que jo em penso perquè els símptomes aquests s'assemblen molt a les pacients que jo els hi toco l'esquena i els hi toco la nuca i salten de dolor. I és aquest senyor d'aquí, o sigui que de fet jo sóc el de menys, aquest és el que verdaderament va fer l'analogia primera, va pensar que podíem estar davant de la mateixa malaltia, ara és molt més gran, aquest va ser president de la Societat Americana de Reumatologia, un dels que va firmar l'any 90 la declaració de lo que era la fibromiàlgia clínicament, i amb ell li devem totes les investigacions que hem seguit fent després. I què va fer el Robert Bennett? Doncs bàsicament el que va fer va dir, escolta, saps què? Agafaré tots els meus pacients amb fibromiàlgia, ben classificats, i els hi miraré hormona de creixement. I això és una cosa que va fer l'any 97 i que avui en dia ni a Andorra, ni a Catalunya, ni a Espanya, ni a França encara s'està fent d'una forma sistemàtica i s'hauria de fer. I això és la primera idea
que avui vull deixar ben clar sobre la taula. Això és molt senzill de determinar, és un anàlisi de sang molt fàcil de fer, una sola prova, i només sabent això ja podem saber si aquell pacient amb fibromiàlgia, a més, té una falta d'hormona de creixement o no. I fixeu-vos el que es va trobar. Es va trobar que pràcticament tots els seus pacients, si el normal era estar d'aquesta línia cap amunt, doncs en canvi fixeu-vos quants punts hi ha aquí sota. És a dir, tota aquesta gent que ell tractava per fibromiàlgia com a reumatòleg, tota aquesta gent tenia nivells molt baixets d'aquest factor d'aquí. Torna a ser Robert Bennett, l'investigador americà que us explicava abans, el que va fer el primer estudi, també ja fa bastants anys, això va ser l'any 98, 8 anys després que ell fes aquell primer treball, i durant 9 mesos, i va fer 9 mesos i no més perquè se li va acabar la finançació i va haver de parar l'estudi, pobre home, però durant 9 mesos, aquestes pacients amb fibromiàlgia se li va injectar hormona de creixement, amb unes, i aigua, placebo, amb unes altres. I fixeu-vos la diferència en qualitat de vida, això és un qüestionari de qualitat de vida, fixeu-vos com les dues milloren, discretament, però sobretot la que millora més és el grup que està tractat amb hormona de creixement, en quant a qualitat de vida. I en quant a punts dolorosos, que al final és potser el que vol la pacient amb fibromiàlgia és no sentir dolor, dolor crònic, dolor continu. Fixeu-vos com eren pacients que partien de 18 punts dolorosos, això són tots. 9 parells de punts, 18, són tots els que diagnostiquen la fibromiàlgia. Si estava, pitjor no podien estar. Fixeu-vos com van baixant, bueno, dius, home, partia de 18 i arriba a 13, què vols que et digui? Dolor encara en noten, sí, esclar, però bueno, hi ha una disminució important. I aquesta disminució es comença a veure a partir del 6è mes, i això és un altre missatge important, que és que, igual que els nens no creixen d'un dia per l'altre, i l'hormona de creixement no és un fàrmac que el poses i ja està, necessites temps. I el temps, doncs, probablement és esperar aquests primers 6 mesos. Al principi milloren tots dos grups, el que s'està posant placebo també. Dius, ostres, com és això? Bueno, moltes vegades això passa, no? És l'efecte placebo famós. Són pacients mimats, són pacients que els veus cada 10 dies, els hi fas de tot, hi ha rehabilitació, fas moltes proves, són pacients que se senten cuidats, no? I moltes vegades això millora la percepció de com va la malaltia. Però arriba un punt, en els 6 mesos, com en l'estudi americà primer, que aquí ja la cosa se separa. I la disminució del dolor és molt clara en aquell que està en tractament amb hormona de creixement i en canvi els altres res. I quan els hi pares l'hormona de creixement a l'any, i els deixes sense, fixeu-vos que tornen al punt on estava. Per tant, està clar que l'hormona de creixement algú està fent aquí. I aquí estem parlant de pràcticament 500 malalts i estem parlant d'un estudi llarg. Què és la diferència d'Espanya i Portugal respecte a tots els altres països del món? Bàsicament d'Europa, però del món també. Incomprensible, però cert. Què és que l'hormona de creixement, a França, per exemple, doncs, molt bé, això és l'Agència Europea del Medicament, accepta que la deficiència d'hormona de creixement, tens la hipòfisis, l'operes, o tens un cop, tens un traumatisme, i falla només aquesta hormona. A la hipòfisis es fabriquen moltes hormones, es fabrica la que controla el tiroides, la que controla la cortisona, etc. Només que falti aquesta, a nivell mundial ja s'accepta que la pots tractar i que està finançat per la salut pública, per la sanitat pública, al tractar-la. Doncs això a casa nostra no passa, i a Portugal tampoc. Per què? Per una qüestió econòmica, és a dir, una qüestió de cost. I què es demanen allà? Doncs que, a més de que falti l'hormona de creixement, doncs n'ha de faltar una altra. És a dir, ha de faltar l'hormona de creixement i ha de faltar el cortisol, o ha de faltar l'hormona de creixement i han de faltar la testosterona, o l'estradiol en la dona. Bé, en definitiva, el que es busca és tractar, via seguretat social, única i exclusivament aquells pacients que tenen una destrucció de la hipòfisis molt gran. Però bueno, això és un tema per abaratir costos, lògicament, però que ens fa estar completament endarrerits respecte al reste del món. Quan tens una sospita de que l'eix de l'hormona de creixement està alterat, demana una ressonància magnètica. Això és una radiografia, una ressonància magnètica d'una pacient real meva amb fibromiàlgia, que quan es va fer la ressonància, i dèficit d'hormona de creixement, que quan es va fer la ressonància ens vam trobar amb això. Normalment tot això està ple, es veu blanc, i és la hipòfisis sencera. I aquesta pobra dona tenia la hipòfisis aquí baix de tot, primeta, xafadeta. Xafadeta per què? Perquè estava ple de líquid. Aquesta dona havia tingut un traumatisme, un accident de cotxe, als 27 anys, i ara en tenia 54, i què va passar amb aquest accident de cotxe? Doncs que el pas que hi ha aquí es va obrir, es va dilatar, i tota l'aigua de dintre del cervell va entrar, la hipòfisis xafada, la hipòfisis no funcionava. Mai ningú, en tots aquests anys,
li havia demanat una ressonància magnètica. Clar, no pots demanar una ressonància magnètica a tota la gent amb fibromiàlgia, però sí que pots començar per lo més senzill i anar estirant la corda fins que arribes al diagnòstic. S'ha d'ajustar el pes, s'ha d'anar mirant aquests nivells d'aquesta famosa IGF-1 en sang per no passar-nos de quantitat i no tenir efectes secundaris. Hem de dir-li al pacient que prengui paciència, que la milloria no la tindrà ni al cap de 15 dies, ni al cap d'un mes, ni al cap de 3, perquè quan ve el pacient a la consulta està desesperat perquè ha provat morfina, perquè ha provat antidepressius, perquè ja no sap què fer, i vol una resposta ràpida, i la resposta ràpida a vegades no la tens, llavors li has de dir que tranquils perquè 6 mesos s'han de provar. I tot i així, a vegades, es prova 6 mesos, es prova un any inclús de tractament, i a vegades, doncs, aquell 50 i pico % de pacients que veiem que milloraven moltíssim, bueno, doncs penseu clar que n'hi ha 45 que no milloren tant. I hi ha un 30% pràcticament que no milloren gens. I això és un dels interrogants que abans doncs, dèiem, bueno, encara queden molts interrogants per respondre, aquest és un d'ells. Per què hi ha un percentatge que no millora? Si resulta que li fas les proves, si resulta que li fas la ressonància, si tens la deficiència tan clara, el tractes, i hi ha un percentatge que no millora. Bé, això també s'ha d'explicar perquè no s'ha de vendre fum, no? Hem de ser seriosos. I una pregunta que encara no sabem respondre és quant de temps. Si és per exemple, hi ha un traumatisme cranial antic, hi ha una hipòfisi que està molt reduïda, molt lesionada, i no és capaç de fabricar hormona de creixement, no perquè tu ho tractis durant un any, o 2 o 3, aquella hipòfisi canviarà. És a dir, als 5 anys, als 10 anys seguirà estant primeta i sense funcionar. I per tant, molt possible que hi hagi tractaments que s'hagin de fer a més llarg plaç.